Festival Directia és un itinerari formatiu que consta de 8 mòduls i unes 200 hores en els quals intentem donar al personal en funcions de gestió i direcció de les entitats locals de la nostra província una formació integral. Des del punt de vista pràctic, el treball que es fa al final de l'itinerari, que suposa un gran esforç, però sí que te fa aplicar els coneixements i plantejar-te molts casos del dia a dia.